trobem a la plaça de la Torre, al nucli de cases de Torre Ramona, al municipi de Subirats, al Penedès. Segle XVI, casa murada. Tenim la muralla aquí al voltant, en queden vestigis encara. I just davant del nas hi tenim el castell de Subirats, a l'esquena Montserrat. Castell de Subirats, segle X, diuen que el rei Ferran II, el catòlic, va, diguéssim, usurpar, segrestar tots aquests territoris, els va vendre posteriorment a un funcionari que es deia Gralla. Aquest senyor Gralla va viure al castell i quan li va passar l'herència al seu fill va decidir que potser no era prou còmode ni prou habitable viure allà dalt. Què va fer? Va fer-se construir aquest palau, el Palau Gralla, sí? I el va aixecar, això ja us ho hem dit, al segle XVI. Ara bé, després d'aquest noi, doncs van venir diferents famílies, diferents mans, diferents herències, fins que va arribar a una tal Agnès que es va casar amb un tal Ramon i a partir d'aquell moment, ara ja sí, i fins a dia d'avui, això es va començar a anomenar Torre Ramona. Com a bon castell i com a bona casa del castell, se suposa que aquí hi ha d'haver un túnel. Ja sigui llegenda o sigui veritat, sempre hi ha un túnel als castells per poder-se escapar o anar a buscar coses o quan hi ha setges. Aquest no és diferent. Certament s'ha trobat un túnel des de la casa que va 300 metres enllà i que tècnicament havia de pujar fins al castell. Ara bé, el túnel s'acaba en un atzucac. Per què? Què ha passat? Què ha succeït? A dalt al castell s'hi han fet investigacions amb màquines de georadar per trobar sots, per trobar orificis o forats que poguessin ser el suposat túnel. També s'hi han portat màquines per fer forats com si fossin pous, també s'ha contractat fins i tot els serveis d'un saurí a veure si podia detectar alguna concavitat, tot plegat, res de res. Zero resultats. Diuen els padrins de la zona, però els més vells, molt vells, que ells de petits havien jugat en aquest túnel. No sabem si d'aquí cap allà, d'allà cap aquí, si l'havien traspassat sencer, sigui com sigui. D'aquests padrins ja no en queda res. Se'ns han anat morint. I és clar, ara tot plegat és un dubte. Què s'ha de fer? Doncs simplement, si voleu, veniu cap aquí. Mireu aquest magnífic palau. Aneu a visitar el preciós castell i gaudiu de les vistes, perquè això, en definitiva, també és el Penedès. Això per acabar, És com un petit secret. Acabant i banda de la casa hi ha dos rellotges. Hi ha el de sol, de matí, i el de tarda. Boníssim. No us penseu que hem acabat. Veniu, veniu. Això és un secret. I un regal. Una preciositat.